Visitem l'Institut Can Jofresa. Hola, hola, hola! Benvinguts a l'Institut Can Jofresa. Vinga, acompanyem-nos. Hola, sóc la Maria Antònia, la directora de l'Institut Can Jofresa. Creiem que l'ensenyament que deixa petjada no és el que va de cap a cap, sinó el que va de cor a cor. Volem formar persones i ciutadans responsables i compromesos amb la societat i amb el seu entorn. Impliquem els alumnes en el seu propi aprenentatge amb la finalitat de que la formació sigui un procés per tota la vida. Amb aquest motiu, impulsem canvis metodològics mitjançant la incorporació de recursos tecnològics i didàctics, com ara la FatLegoLi, i el treball amb projectes iniciat a primer i a segon d'ESO. Potenciem els projectes interdisciplinars que permetin tenir una visió més globalitzadora de l'aprenentatge. Projectes de sostenibilitat, club de lectura, jornades de centre. Desenvolupem el pla de convivència i mediació del centre amb la finalitat de potenciar la participació de tots i totes les alumnes en les activitats del centre, en la rebuda dels nous alumnes i professors, en el projecte T'esperàvem, en el projecte Vincles en col·laboració amb les escoles de primària. Millorem les habilitats de regulació emocional per la resolució de problemes col·laborant amb la Fundació Trastorn Límit i amb el programa posem el focus per prevenir la violència de gènere. Col·laborem amb entitats de la ciutat com ara els casals Camp Palet i INSOC pel desenvolupament dels projectes de Nam Junts, tallers d'estudi, tallers d'extraescolars. Col·laborem amb la universitat perquè els nostres alumnes i les nostres alumnes millorin la qualitat de les seves investigacions en els seus treballs de recerca, en l'UAB amb l'assessorament d'Argó, en la UPC amb l'Observatori de l'Aigua de Terrassa i en projectes d'orientació com ara el Campus Ítaca, el programa Argó, el projecte Brússola. Tenim una mirada oberta a projectes europeus com ara l'Erasmus+. Som un centre que treballa dia a dia per la formació integral dels nostres i les nostres alumnes.